comencem aquesta sessió que la dediquem als requisits o criteris d'independència comercial. Benvinguts a tots els que a poc aneu entrant. Agrair-vos el vostre interès en qualsevol dels temes que presentem des del Consell i agrair també al Servei d'Acreditació del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya per tot el suport que ens han donat per organitzar aquesta jornada. La sessió d'avui tindrà 3 parts. Una primera part en què us informaré jo mateixa dels acords que s'han aprovat al respecte. Una segona part que portarà l'Helena Segura, que seran casos pràctics amb l'eina del Kahoot, amb la qual hauríeu de tenir el mòbil també amb vosaltres. Serien casos pràctics i tal. I una tercera part que ens passarà les preguntes la Vanessa Fernández, de les que vosaltres escrigueu en l'apartat de preguntes i respostes. Ella farà una funció una mica de que no hi hagi repeticions i de que siguin preguntes relacionades amb el tema que avui tractem. Doncs comencem amb la presentació dels requisits d'independència comercial. Us presentem el text que va ser aprovat pel ple del Consell Català de Formació Continuada de les Professions Sanitàries del dia 16 de juny d'aquest any mateix. Aquest document el podeu trobar a la pàgina principal de l'Acredita, d'allà on feu les sol·licituds d'acreditació, a la part de baix negra que posa manuals i normatives, doncs aquí trobeu l'enllaç que us porta en aquest document. Doncs per què hem cregut necessari modificar aquests requisits? Doncs perquè s'han introduït moltes tecnologies noves en docència i en manera de difondre les activitats docents, perquè hem hagut d'ampliar supòsits de biaix comercial, estava molt centrat en tota la indústria farmacèutica, però també ens han aparegut elements de biotecnologia, de productes sanitaris, que no són pròpiament medicaments, de productes alimentaris, de complements alimentaris. O sigui, l'àmbit aquest ha crescut molt. I després per tenir un redactat que fos més clar i més directe a l'hora de fer les sol·licituds. Per tant, aquest document té aquests 8 punts i anirem una mica un per un veient què és el que és més rellevant. Quant a les responsabilitats generals de l'organitzador, és molt important que l'organitzador estigui clarament identificat. Això sembla una tonteria, però a vegades ens costa saber qui és l'organitzador si no mirem el programa i no sabem a partir de tots els materials i els entorns qui és. Per tant, l'organitzador ha d'aparèixer sempre en tots els documents de suports publicitaris i materials de l'activitat, siguin imprès i digital, i no només el programa i el certificat, sinó també en els materials docents, a les pàgines web, a les xarxes socials, a les aplicacions, totes aquestes coses que abans no hi eren i que a vegades passa que l'organitzador desapareix. A més de tot això, s'ha acordat que l'organitzador podrà fer servir una marca comercial alternativa, no la genèrica per la que s'ha donat d'alta al Consell, sempre que aquesta marca comercial estigui registrada i se'ns hagi portat la documentació corresponent. Això passa que a vegades hi ha centres molt grans que generen una marca específica només pels temes de formació, l'empresa més gran es dedica a moltes més coses, però hi ha aquesta marca comercial. Actualment, si aquesta marca comercial està degudament registrada i se'ns aporta la documentació, és possible utilitzar aquesta marca comercial alternativa. Quant a la inscripció i la selecció dels alumnes, la via d'inscripció ha de constar en els materials de promoció i difusió, bàsicament els programes i tríptics i anuncis que es facin. L'organitzador ha de tenir una eina pròpia per a la inscripció i selecció dels alumnes i l'accés als materials i a tot el que es necessita, i el registre dels alumnes s'ha de dur a terme únicament mitjançant la plataforma de l'organitzador. En cap cas
es pot obligar a que se registri a la web del patrocinador per poder fer una activitat, que això a vegades ens hi hem trobat. Seguint amb la inscripció i selecció dels alumnes, l'activitat no pot tenir com a únics destinataris els proporcionats pel patrocinador. Hi ha vegades que no es diu així directament, però en el programa et diuen per inscriure's ha d'utilitzar el codi. Aquest codi te'l dona el patrocinador, el qual és una manera indirecta de que això passi. I una altra qüestió una mica paral·lela, però que també hem inclòs en aquest document, és el tema del que estableix la llei de protecció de dades, que el que cal en el procés d'inscripció és el consentiment exprés perquè es puguin cedir les dades per a altres finalitats que no estiguin relacionades amb el curs. Per tant, aquesta cosa que a vegades abans es feia molt, cada cop menys, que en el mateix formulari d'inscripció la casella en qüestió que cedeixes les dates ja està marcada, això no és acceptable actualment. En quant a la identificació del patrocinador, el patrocinador tots sabem qui és aquella entitat que aporta recursos econòmics, materials, logístics, perquè l'activitat es pugui fer o millorar la seva qualitat. I el logotip del patrocinador ha d'aparèixer en el programa i els certificats per un tema bàsicament de transparència, que se sàpiga. No pot ser de mida superior o si no pot dur a error que sembla que organitzi el patrocinador en lloc de l'organitzador. I el patrocinador ha de constar com a entitat, mai a través d'algun dels seus productes, ni medicaments, ni productes sanitaris, ni aliments, ni complements alimentaris. Ha de ser com a entitat. Quant a la publicitat i difusió, només l'organitzador pot autoritzar el patrocinador a difondre la informació sobre l'activitat. Sempre, el problema que tenim és el que us comentava, que a vegades aquest organitzador ens desapareix. Quan el patrocinador no pot tenir la distribució exclusiva, però sí que pot publicitar els cursos que patrocina a la seva web. Ara bé, ha de constar que són cursos que patrocina. Ha de constar que és un altre el que organitza amb el seu nom i una possibilitat d'accedir al curs si és que això és el que interessa. Quant als materials i recursos, l'organitzador ha de vetllar perquè el contingut dels materials no tinguin cap tipus de biaix comercial. El mateix passa amb els campus. Els organitzadors no poden posar les seves activitats en un lloc que sigui propietat o estigui controlat per una entitat comercial i no poden tenir enllaços a plataformes del patrocinador o comercials a través de les quals pots fer propaganda, publicitat. El codi d'accés a la plataforma tampoc és lògic, o sigui, no seria adequat, que porti el nom del patrocinador o d'un producte o d'algú que et relaciona amb l'entitat comercial. I també els organitzadors han de vetllar perquè els delegats o comercials de la patrocinació no facin activitats de venda a lo presencial, dèiem, a la sala, però també pot ser que això passi mentre estàs fent una activitat virtual sincrònica i que llavors hi hagi una falca publicitària, diguéssim, del patrocinador. Quant a la publicitat dins dels materials, per tant, l'activitat que un fa és formativa i, per tant, no pot incloure publicitat en aquest contingut educatiu. I no poden ser bàners, subliminals, finestres emergents i tot aquest tipus de diferents estratègies que ens hem trobat. L'alumnat no pot trobar publicitat a les pàgines del material docent, text, articles, revistes, gamificacions, materials d'avaluació. Això de vegades el que també ens trobem és que pròpiament en el material no hi és, però hi ha uns laterals o una part de baix fixa on el logotip del patrocinador apareix sempre, estiguis on estiguis del curs. Això d'aquí tampoc seria acceptable. Tu quan estàs fent l'activitat formativa, estàs fent l'activitat formativa i no tens per què tenir informació addicional del patrocinador.
Quan hi ha àudios i vídeos, doncs això tampoc es pot incloure pel mig publicitat o material de promoció ni falques publicitàries, com havia comentat abans. En quant a la identificació de productes, l'organitzador és... O sigui, quan parlem de medicaments, utilitzarem, a ser possible sempre, el nom del principi actiu, no de la marca comercial, i de manera excepcional podem posar el nom de la marca comercial quan és l'únic principi actiu d'aquest tipus que hi ha al mercat. En qualsevol cas, quan això passa, aquesta activitat s'ha d'organitzar conjuntament amb un servei hospitalari, una societat científica o un col·legi professional, encara que sigui l'únic producte que està en el mercat. Si hi ha més d'una especialitat farmacèutica o producte sanitari o relacionat, en els materials, en les avaluacions, a tot arreu cal que apareixi un nombre significatiu d'aquestes opcions, no només les que pertanyen al... Diem un número significatiu perquè si n'hi ha 20, potser no té sentit que apareixin les 20, però que n'apareixin 5, 6 de diferents de la del patrocinador, sí que seria important. Quant a les relacions del professorat i el patrocinador, la selecció dels ponents la porta l'organitzador. En cas que hi hagin autors, docents, tutors que estiguin vinculats amb el patrocinador, això ha de constar en el programa, hi ha d'haver-hi transparència en aquest sentit. I quan per raons tècniques o de contingut sigui necessari, estigui justificat i no hi hagi cap altra opció, aleshores es permet la presència de docents relacionats amb el patrocinador sempre que aquests no superin el 25% de la durada d'una activitat. Això ens hem trobat quan un centre assistencial compra algun tipus de material, sobretot en productes sanitaris, i són els mateixos que amb la casa comercial la que fa la formació. Si això és així al 100%, això no s'acredita. No diem que no es pugui fer, es pot fer tot, faltaria més, però no ho acreditaríem perquè és clarament una cosa de l'entitat comercial. Hi ha vegades que això es combina amb unes parts més teòriques, amb gent del centre assistencial, i llavors hi ha una part que s'explica com s'utilitza el material o l'instrument o el que sigui. Doncs sempre que aquesta gent estigui clarament justificat i no superin el 25% de la durada de l'activitat, això es podria acreditar. En relació als fons i com es gestionen, des del Consell el que es recomana és que hi hagi un acord entre l'organitzador i el patrocinador sobre aquestes relacions d'esponsorització, on hi hagin els termes, condicions i objectius, com s'utilitzarà aquest fons i quins materials de promoció es faran servir i per quines vies de distribució. Això ben bé és una recomanació, atès que cadascú fa el que considera millor, però nosaltres pensem que això ajuda a que tothom sàpigui les regles del joc. I en quant a l'ajut financer que pot fer el patrocinador, es poden fer en concepte d'hospitalitat, que es diu, i això inclou les inscripcions, allotjaments, els àpats o desplaçaments necessaris per l'activitat i queden exclosos els ajuts per a activitats socials complementàries que no tinguin a veure amb la formació que s'està fent. I fins aquí. Això és una mica a grans trets el que aquest document estableix i que volem que en tingueu coneixement, d'acord? I que s'ha posat ja, és vigent. Per tant, passaríem ara a la segona part i passo la paraula a l'Helena Segura. Jo també reitero les gràcies que ha dit la Maria que ens acompanyeu avui aquí. Ha sigut excepcional, he quedat impressionades de la vostra... Sí, la veritat, ha sigut... Bé, la Maria us ha explicat una miqueta. Jo diria que la part pràctica, és a dir, aquesta normativa, aquests requisits, sorgeixen perquè es vol concretar una mica més i facilitar-vos d'alguna manera les vostres relacions amb els patrocinadors o sponsors quan en tingueu. La segona part serà una mica reforçar alguns punts claus d'aquests nous requisits
I també entrar una miqueta més en profunditat. Una cosa és la part pràctica, això que us hem ensenyat, i una altra cosa és allò que nosaltres voldríem explicar per què uns requisits d'independència comercial. Vull dir, això que estem parlant tampoc és molt... Vull dir, és bastant nou, perquè la primera normativa, no sé si de relació de patrocinadors amb entitats d'organització de formació, la primera que coneixem és de l'any 95, i és de l'any 95 i apareix als Estats Units de mà de l'ACME. L'ACME és una institució que diríem com el Consell Català, allà es diu Consell d'Acreditació per la Formació Continuada. Aquesta institució l'any 95, després que als anys 80, amb tot el tema de recerca clínica, tots els laboratoris havien tingut molta importància, havien participat molt en temes de formació, comença l'any 95 a establir uns criteris per separar i per, d'alguna manera, establir quines serien les bones pràctiques amb la relació de les entitats que organitzen formació amb el patrocinador. Això és de l'any 95. A l'any 97 aquesta normativa es tradueix i s'adapta aquí a Catalunya i a l'any 98, quan aquest sistema es replica a tot l'estat espanyol, de regal ja hi va la normativa d'independència comercial o els requisits que en aquell moment eren els indispensables per poder admetre una activitat a tràmit. Però penseu que això ha sigut novedós perquè als anys 2000 vam fer una enquesta a nivell d'Europa i ens vam quedar sorpresos perquè no hi havia cap estat, cap, que tingués una normativa o uns requisits que establissin la relació entre els patrocinadors i els organitzadors. Fins i tot l'any 2009 hi ha una entitat que es diu Euroc Alert, que és una associació americana del progrés de la ciència, que estableixen molts temes, ofereixen per periodisme científic i de salut. Van fer una alerta important que deien que un gran nombre d'institucions acadèmiques, estem parlant del 2009, no tenien directrius clares sobre les relacions entre les institucions i les empreses comercials. I això, el 2015, també hi ha una editorial al New Journal of Medicine, el 2015, el mes de maig, si algú vol llegir, i dediquen tot el número en el tema de transparència i de les relacions de la formació dels formadors i de les institucions formatives amb els patrocinadors, establint una miqueta la necessitat i la importància que totes les institucions formadores i els seus professors, o docents o professorat, declarin el no conflicte d'interessos. Llavors, ara començarem una miqueta més la part més pràctica. Llavors, us demanaria que els que tingueu, heu de tenir dos dispositius. Si només teniu pantalla de l'ordinador, no podeu entrar en l'ordinador, agafeu un paper i un boli i en total seran 16 diapositives, 8 de les quals són preguntes, les altres 8 són de contingut. Els que pugueu, entreu en el vostre navegador del telèfon, si el teniu. Si esteu per parella mirant la sessió, us recomano que ho feu per parelles i escriviu en el navegador la paraula kahoot.it. Un cop hagueu entrat en el kahoot.it del navegador, veureu que aquí dalt podeu triar l'idioma. Podeu triar castellà, podeu triar anglès, el que vulgueu. I un cop hagueu fet això, a la pantalla veureu un número, un codi, que encara no us ha sortit, que el podeu inscriure aquí, i després, un cop hagueu posat el codi, haureu de posar aquí el vostre pseudònim. Un moment, ara s'anirà carregant, d'aquí un momentet, veureu aparèixer un número, que és el que heu de posar a la pantalla. No podreu entrar tots, però no importa, perquè el joc és l'excusa, l'excusa o el que ens va bé a nosaltres, per poder saber quins són els punts on tenim més errors o on cal reforçar. A veure, la primera diapositiva, ja sabeu que a mi m'agrada molt parlar amb imatges. En aquesta imatge m'agradaria que
penséssiu amb aquest nen que hi ha aquí, quina paraula o quina emoció us transmet. Bé, l'emoció que jo voldria que us transmetés, no sé si és la que heu pensat, seria la confiança. Aquest nen es llença als braços sabent que no caurà a terra, amb la confiança plena que la persona que hi ha baix, sigui el seu pare, tiet o familiar, el recollirà. Aquesta paraula, la confiança, diríem que, per exemple, en formació, la paraula la transparència seria la moneda de la confiança. Què volem dir amb això? Doncs en un món ideal, aquest nen seria el participant d'una activitat formativa, seria l'alumnat, i el senyor, el pare, seria l'activitat acreditada. Per una imatge, això és una hipèrbola, una exageració molt gran, no? Però sí que la imatge de transparència vol dir que la plena confiança dels participants d'activitats acreditades amb que aquesta formació no tindrà biaixos. Llavors aquí, com que parlem del pensament del perfecte, el pensament utòpic, us he posat una frase del Frank Albers. El Frank Albers és un filòsof belga dels que va néixer als anys 60, que és el pensament utòpic, precisament, i que ha treballat molt en tots els temes de transparència, establint criteris com d'honestedat en els temes. Llavors, ell diu que la transparència és honestedat, és obertura. Quan parlem d'obertura és com obrir una finestra, és obrir una finestra on ensenyem les coses, i integritat. I és fonamental la transparència per construir confiança en tot allò que és important. Per tant, la transparència per nosaltres és fonamental. Llavors, hem dit que en la confiança la importància era la transparència. I la transparència en formació continuada és que hi hagi una declaració de conflicte d'interessos. Què vol dir conflicte d'interessos? Conflicte d'interessos és la situació que es pot donar en una comunitat científica o en una persona o una entitat responsable amb altres que pot ser en algun moment sospitosa d'influir en un biaix sobre la seva actuació professional. En un cas podria ser el professorat amb l'alumnat. Quan un professional té relacions que són o poden ser sospitoses d'influir negativament en la fiabilitat dels resultats o de la interpretació o de les conclusions en investigacions científiques, té el deure, en català diem el deure perquè té una implicació moral, podríem dir té l'obligació de declarar-ho. I quins són aquests interessos que entren en conflicte? Poden ser els privats, els que pot tenir la persona com a individu o amb l'empresa. O també poden ser els públics, els que busquen el bé de la societat o del pacient, en el nostre cas, per damunt dels interessos particulars d'un professional. O també poden ser els interessos generals, són allò que interessa a la majoria i no pel benefici de la meva institució, la meva empresa. Per tant, repetim, el professional que és conscient d'un conflicte d'interessos té el deure de declarar-los. Per exemple, en l'administració, la presència d'un conflicte i la no abstenció del funcionari, un avaluador en una activitat formativa, un jutge en un judici, pot invalidar una decisió. Imagineu-vos quina importància té això. Fins i tot, per exemple, si es demostra en un judici que hi ha una existència de conflicte d'interessos per part del jutge que no s'ha declarat, aquest judici podria fins i tot quedar anul·lat. Això seria aquesta importància. Per tant, hem de tenir molt clar això. Ara començaríem la primera de les preguntes que us ha explicat la Maria, per veure si ens ha quedat clar, que seria les relacions de l'organitzador amb el patrocinador han de ser conegudes pels participants d'una activitat formativa? Vosaltres m'hauríeu de dir sí en el moment de la inscripció, no abans de realitzar l'activitat, a posteriori, quan s'hagi lliurat el certificat, o durant el desenvolupament de l'activitat.
Què penseu? En el moment de la inscripció, prèviament a la realització de l'activitat, a posteriori, amb el lliurament del certificat o durant el desenvolupament de l'activitat. Encara n'hi ha uns quants. Va pujant el marcador, atenció, atenció. Bé, la majoria heu dit correctament prèviament a la realització de l'activitat. Com hem parlat amb transparència, és important que abans de començar una activitat formativa, quan es publicita, si hi ha algun tipus de relació o de patrocini, això ha de quedar ben clar. Això s'ha explicat la Maria. Aquí surt el marcador, després anirem ara en aquests moments. El RISE i l'ANG van en primera posició, però molt ajustats amb la Clara, el Taurí, després ja veurem qui són. Aquí, en relació a la pregunta anterior, heu de tenir molt clar que totes les activitats formatives, nosaltres estem parlant de les acreditades, òbviament, s'han de planificar independentment dels interessos comercials. I és molt important que els organitzadors d'activitats formatives identifiquin i resolguin els conflictes d'interessos abans d'oferir aquesta activitat als participants, a l'alumnat. I tothom qui està en posició de controlar els continguts educatius hauria de complimentar la declaració de no conflicte d'interessos. Això és responsabilitat de l'organitzador. Següent pregunta. Aquesta en podeu triar diverses de respostes. Els ajuts en concepte d'hospitalitat inclouen la inscripció al curs, els desplaçaments, l'allotjament i els àpats normals, les activitats socials. Trieu una, dues, tres o quatre. Les que us semblin que són responsabilitat, les que inclouen l'ajut de l'hospitalitat, és a dir, de l'esponsorització. Perfecte, les heu marcat pràcticament totes. Inscripció al curs pot estar dins dels conceptes del patrocinador, els desplaçaments, els allotjaments i els àpats normals. El que no inclouria serien les activitats socials, és a dir, tot el que té relació amb la formació, per exemple, un docent que es desplaça per fer una xerrada en un lloc, doncs està clar que li pagaran l'allotjament, els àpats normals, no vol dir allò sopars en llocs extraordinaris de preus extraordinaris, sinó àpats de preus de menú normal, els desplaçaments, evidentment, si s'ha de quedar a dormir, també, i si hi ha algunes despeses de curs, també, si fossin alumnes becats, seria la inscripció al curs. Següent. Següent pregunta. Seria, el patrocinador d'una activitat és l'entitat que aporta, què és el que aporta? Recursos econòmics, dona productes comercials perquè tinguem coses i mostres a la sessió, ens deixa una pàgina web de la seva casa comercial o ens envia els continguts maquetats. Aquesta és molt òbvia, però està bé per reforçar. A veure. Molt bé. El patrocinador d'una activitat és l'entitat que aporta els recursos econòmics. Pàgina web, no. Continguts maquetats, no. Els continguts són responsabilitat de l'organitzador, del director i dels ponents. Productes comercials, aquesta és la que hi ha tres. Podria ser, depèn de quines, amb algunes formacions que hi hagi, jo què sé, no sé si es podria entrar com a producte comercial, però en algun cas, imaginem-nos que fem una formació de cobres, però una entitat ens deixa cobres, o es fa alguna activitat d'odontòlegs que fan implants, per exemple, doncs deixen claus i aquestes coses sí que es podrien ser permeses tenint en compte, per això, les especificitats de la normativa. Següent. Mira, aquí tenim de nous. El Dafo i la Marta estan pujant. Aquest d'aquí és una mica per marejar-vos. Trobareu que teniu 4 apartats que podeu moure amb el dit.
A mi m'agradaria que amb el dit a la pantalla del vostre mòbil moguéssiu els colors amunt o avall, tenint en compte si heu de fer un acord d'esponsorització entre organitzador i patrocinador, què voldríeu que això inclogués? Per exemple, què és el primer que s'ha de fer? Establir termes, condicions i objectius de l'ajut, per exemple. Establir el segon, no sé, l'ajut al professorat, l'ajut al participant, també la definició dels materials promocionals i vies de distribució. Aquí agafeu els colors i amb el dit els aneu arrossegant posant què faríeu primer. Aquesta no és una pregunta que puntuï, només és una pregunta d'ordre, una miqueta quan s'estableix un acord d'esponsorització entre organitzador i patrocinador. A veure... Vinga. Totes les respostes eren correctes. Els acords amb ordre, aquesta pregunta no puntuava, només era per despistar-vos una mica. Tots aquests aspectes, tots, s'han d'incloure en un acord d'esponsorització. El primer que començaríem seria amb termes i condicions i objectius de l'ajut, participants i professorat, també, i després s'han d'establir també els materials promocionals i les vies de distribució. El DAFO està pujant, aquí tenim ja l'Anna G. Arrasa. Després al final us preguntarem qui sou. Aquesta és una pregunta on teniu una imatge i en aquesta imatge hi teniu un pin. Heu de moure la imatge i col·locar el pin del color que tingueu en el lloc on de tota aquesta propaganda que teniu aquí davant, els vídeos, els anuncis, els articles, les portades i contraportades, on us sembla que és l'únic apartat on es pot incloure el logotip del patrocinador. Heu de moure els colors i, si va bé, tots els pins s'haurien de concentrar en un punt d'aquesta imatge. S'han d'anar movent les imatges i després heu d'apretar sotmetre. Sobretot, apreteu sotmetre o amb la paraula que tingueu, depenent de l'idioma, submit o el que sigui. I recordeu que les activitats tenen una finalitat únicament formativa i no poden incloure publicitat en el contingut educatiu. Aquest inclou, entre d'altres, què inclou? Estem a 89 respostes, 94... Perfecte, 12 segons. A veure, moveu la imatge, col·loqueu el pin sobre el lloc de la imatge que voleu i apreteu submit. Perfecte. A veure on sortiran ara, tachant. A veure. Molt bé. A veure. Els que han posat portades i contraportades són els que han fet correcte. L'únic lloc on pot aparèixer el logotip del patrocinador seria en una portada o una contraportada d'un material docent, una portada o contraportada d'una revista. En cas d'una pàgina web seria un bàner a baix de la pàgina inicial fixa, a la part inicial i al final, quan s'acaba l'activitat, però mai pot aparèixer publicitat en els àudios i vídeos que es graven en una formació, allò baix, l'espònsor a baix amb un logotip, això no està permès. A dins d'articles de revista no està permès. Tampoc està permès, que això en alguns cursos és poc freqüent, però ens hi hem trobat, que surten anuncis de bàner, finestres emergents, descomptes, puntis de dos cursos, tot això dins dels continguts educatius no pot aparèixer. La publicitat no pot aparèixer ni en els materials d'avaluació, ni en les gamificacions, i, per exemple, no s'hi val tampoc, no sé, una vegada ens vam trobar que es va fer un llibre que estava patrocinat i, d'acord, hi havia el patrocinador, contraportada, perfecte, però després a dintre posaven un punt de llibre amb una veta lligada i en aquest punt de llibre hi havia productes en concret de publicitat. Això no està permès. Següent. Vinga, següent pregunta. Qui pot ser organitzador?
Poden ser persones físiques, poden ser entitats comercials, poden ser agències de viatges, indústria farmacèutica, empreses de màrqueting o centres de salut. Quins d'aquests us sembla que pot ser organitzador? Molt bé, molt bé. Vinga, gairebé 100 respostes. Perfecte. Molt bé, a veure, la resposta correcta era els centres de salut. Què passa, per exemple, amb agències de viatges o empreses de màrqueting que poden actuar com a secretaries tècniques, és a dir, un hospital, un centre de salut, una clínica, necessita organitzar una activitat i contracta una agència de viatges, una empresa que li gestioni les inscripcions, que li faci de suport. Això cap problema, però ells no són pròpiament els organitzadors, ells són la secretaria tècnica que actuen en nom de l'organitzador i que aquest els valida dins de la plataforma Acredita per poder-ho fer. En cas de persones físiques, si són autònomes, aquí potser us ha enredat una miqueta la persona física. Quan una persona física és autònoma, és que ja té una llicència com a empresarial, podríem dir, i en aquest cas, si ets autònom, sí que podria ser organitzador. Ara, un professional concret que està treballant en un centre pot ser organitzador, ell, si no està donat d'alta d'autònoms i així, no podria ser organitzador. Següent. A veure, mira, aquí s'estan disputant entre el DAFO, la Marta, l'Anna G, el Marcos i la Núria estan aquí jugant-se en les primeres posicions. Següent. Mira, pregunta 10. Quines són, aquí també podeu marcar-ne més d'una, quines són per vosaltres les responsabilitats de l'organitzador? L'organitzador controla la publicitat, controla la selecció d'alumnes, controla la selecció del professorat, és responsable de l'elaboració dels continguts, pot proporcionar casos a discussió entre els participants i és responsable de trobar allotjament als participants. Aquí em podeu clicar més d'una. Quines us semblen que són les responsabilitats de l'organitzador? Què us sembla? Ha de controlar els continguts que es fan i els casos que s'hi presenten. Ha de seleccionar els alumnes, pot seleccionar els alumnes o ha de controlar. O el professorat l'ha d'escollir. L'allotjament és responsabilitat de l'organitzador, trobar allotjament. A veure què em direu. A veure, totes són responsabilitats de l'organitzador, excepte trobar allotjament als participants. Entenc que hi ha moltes entitats que a vegades ofereixen descomptes i això, però aquesta no és una responsabilitat. És un servei que algú pot oferir de més a més, però no és una responsabilitat. Ara, sí que és molt important que tant la publicitat com els alumnes, el professorat i els continguts i les activitats que es facin estan en mans i són responsabilitat de l'organitzador. Aquí tenim alguns moviments, aquí surt algun de nou, el Kizomi, la Dare, el Panda, que ja havia construït al començament, aquests estan pujant. Següent, aquí. Abans la Maria ja ha parlat d'aquest tema i jo el que només és que vull que concretem una miqueta és, en cas d'identificació de productes, què fem? Doncs cal donar, sobretot, una informació científica al màxim d'objectiva, al màxim d'acurada, amb una interpretació ben feta, per tal que aquesta pugui ser considerada per la comunitat científica, ha de ser vàlida. I això què vol dir? Com ho hem de fer? Doncs a veure, si tenim medicaments, emprem noms a principis actius. En cas de productes, demanem que com a mínim n'apareguin un nombre significatiu de la competència, és a dir, a vegades es demana entre 3 i 5 de la competència. I després ens trobem en alguns casos excepcionals que es podrà utilitzar el nom del producte del comercial quan és exclusiu i quan és justificat. Per exemple, en temes biotecnològics, de nous tractaments, d'innovació, que no hi ha
no hi ha competència, per dir-ho d'una manera, hi ha un tractament novedós que és superefectiu i no té una competència concreta, doncs aleshores en aquest cas es podria parlar. Es podria parlar amb les condicions també que hem parlat abans del professorat, que ara és la pregunta que vindrà després. Per tant, recordeu que en cas de patrocini, en cas que s'hagi de parlar de medicaments, sobretot, feu servir principis actius, no parleu de noms de marques concretes. I en cas de productes, el mateix. I sempre han d'aparèixer 3 o 5 de la competència, d'altres que no siguin del patrocinador. Una altra pregunta. Quan les activitats incloguin productes exclusius d'una entitat comercial, l'activitat formativa haurà de ser, això una miqueta és per complementar la pregunta anterior, haurà d'estar presentada pel laboratori o empresa en qüestió, no passa res, hauria d'estar coorganitzada per una entitat professional, que podria ser un servei hospitalari, una societat científica o un col·legi professional, o ha d'aparèixer el logotip de la marca. Quan les activitats incloguin productes exclusius, perfecte, haurà d'estar coorganitzada per una entitat professional. És a dir, no s'hi val que presenti l'empresa en qüestió, a no ser que sigui, imaginem-nos, un producte molt concret que es fa servir. Ara, per exemple, en traumatologia s'estan fent servir navegadors per poder posar, en cas de trencadissa d'ossos, posar la cama ben recta, per exemple. Llavors va un enginyer biomèdic, es necessita un navegador. En casos d'aquests, després ja també ha explicat la Maria i també ho preguntarem un altre cop, què hauríem de fer? Però sempre que hi hagin productes, les entitats professionals han d'estar coorganitzant, no s'hi val, abans demanàvem un aval, ara no demanem un aval, ara demanem que es coorganitzi. No el suport, ni un aval, sinó la coorganització de les activitats on es presenten productes exclusius per entitats professionals. Pot ser una editorial amb un servei hospitalari o un servei sanitari, però ha de ser coorganitzat. Què passa quan hi ha docents relacionats amb la indústria? Doncs bé, aquesta és una novetat d'aquest any, d'aquests nous requisits. Si està justificat i no és possible que ho faci un altre docent, es permetrà la presència del professorat relacionat amb una empresa comercial sempre que no excedeixi un tant per cent. Aquest tant per cent us l'ha dit abans la Maria. A veure si el recordeu. Ara us apareixerà a la pantalla com una taula que va de l'1 al 100. Hauríeu de moure amb el dit aquesta taula fins a quin tant per cent us sembla que hi pot haver, com a màxim, de professorat amb conflicte d'interessos en una activitat formativa. Ja hem dit que ha d'estar justificat i que no ho pot fer un altre docent. Per exemple, parlant d'un navegador en temes de traumatologia, que necessitéssim un enginyer biomèdic que ens expliqués com funciona. O d'altres. A veure on quedarem, quin tant per cent, quin màxim hi pot haver. Molt bé, un 25%. Hem dit que pot haver un... Mira, fixa't. Molt bé, heu estat molt atents, 76 correctes. Fantàstic, això, Molt bé, doncs hi pot haver un 25% com a màxim amb professorat amb conflicte d'interessos. I sempre s'ha de declarar i ha de sortir publicitat en el programa. Quan hi ha algú que té relació amb alguna casa comercial, en el programa ha d'aparèixer ben clarificat. Si féssim una jornada, per exemple, doncs tots els professors, hi ha un patrocini, tothom hauria de presentar a la segona diapositiva, poses una imatge dient que no tens conflicte d'interessos i ho declares a l'inici. Si estiguéssim en altres situacions, doncs sempre s'ha de declarar, I és molt important que surti en el programa
que es difondrà prèviament a la realització de l'activitat i prèviament ha de sortir, abans no t'inscrius. Abans no t'inscrius tu en un programa, hi ha d'haver-hi per transparència, clarament identificat, si algú té conflicte d'interessos. I aquesta seria l'última diapositiva que m'agradaria. Aquí m'agradaria que cadascú escrivi en una paraula. Trobareu que teniu una pantalleta en el vostre telèfon de colors. Hi ha un rectangle de color. En aquest rectangle de color m'agradaria que m'escrivíssiu una paraula. Per què penseu que és necessària un requisit d'independència comercial? Què donem amb això amb el participant? Què li donem? A veure si alguna paraula, a veure quines... Mira, a veure què sortiran. Cadascú escriu una paraula dins de la seva finestreta i després apreta allò de sotmetre. Jo ho tinc en anglès, no sé com ho posa en castellà, però apreteu on posi submit o una paraula que s'hi sembli. Què volem? Quina és la relació que volem establir entre l'organitzador i l'alumnat? Abans hem parlat de transparència, però la transparència què és? Hem dit que era la moneda de què? Ara tenim 90 respostes, ens queden 50 segons. A veure si van apareixent. Per què penseu que són necessaris uns requisits d'independència comercial? Escriviu una paraula. Escriviu en el rectangle, apreteu, ja en tenim 99. Vinga, alguna més? A veure, 15 segons, 100 respostes. És l'última pregunta que us fem. Queden 6 segons. A veure quines paraules sortiran. Endavant. Molt bé, confiança. Però molt bé, la paraula que volia que sortís és la confiança, la confiança que donem amb els participants d'una activitat formativa acreditada. Les paraules que hi ha, confiança, garantia, ètica, protegir en els participants, en els alumnes, és una responsabilitat nostra que els nostres professionals tinguin la formació al màxim d'acurada possible, credibilitat, honestedat, fiabilitat, totes són certes. I després hi ha el control i legalitat, que serien també. Però el control i la legalitat és per donar confiança, per donar transparència, per protegir els participants de les activitats formatives. I ara sí, ara ja sabem a veure qui són els 3 guanyadors de... No us donarem cap pernil, però a veure, molt bé. La tercera, la Dare, el segon, el Panda, i el primer, la Marta. Molt bé. A mi m'agradaria que pel xat doncs digueu qui sou. Poseu Marta de l'empresa tal, o de la institució tal, del servei tal, Panda, perquè us puguem felicitar específicament. Moltíssimes gràcies i fantàstic de tenir-vos aquí amb aquestes puntuacions tan impressionants. Ja sortiríem ara d'aquesta sessió de preguntes i respostes i entraríem ja a les preguntes i respostes vostres. I ja ens posaríem en l'apartat de preguntes i respostes. Ja tenim aquí la Maria i tenim la Vanessa, que és la que ens llegirà les preguntes del xat. Bueno, ha arribat molta pregunta. Les hem intentat agrupar una mica per temàtica perquè és veritat que es repetien diverses preguntes sobre el mateix. En primer lloc, ja ho hem dit pel xat, però el vídeo de la sessió quedarà penjat la propera setmana en el canal de YouTube del Consell. Llavors, allà ja tindreu accés a la presentació que demanàveu de la Maria, que ens demanava molta gent si podíem compartir la presentació. Jo crec que amb el vídeo penjat allà ja tindreu accés també a les diapositives. Sí, Vanessa. Sí, és que primera que hi ha el vídeo, però és que la meva presentació era el document
posat en diapositives. Vull dir D'acord. que si tenen el document, tenen el mateix contingut, el que passa és que havia ressaltat en vermell els conceptes Perfecte. més nous, però Vale, és jo crec que exactament amb el el mateix. vídeo, sí, jo crec que amb el vídeo farem, d'acord? Exacte. Doncs, bueno, entrem en matèria perquè ja us dic, hi havia bastantes preguntes que us llegiré. A veure, mira, en primer lloc, jo la llenço i ja decidiu vosaltres qui hi dona resposta. En el cas que el curs de formació sigui d'una societat científica, o sigui, patrocinat per un laboratori, que està penjat a la seva plataforma, però està dissenyat i executat per una editorial científica, que aquesta editorial ja està donada d'alta per vosaltres. La pregunta és, qui seria l'organitzador, la societat científica o l'editorial? I qui hauria de demanar l'acreditació? Bueno, indiferent. Quan són coorganitzades és indiferent qui ho demani. Per tant, no hi ha problema, ho demana un, però evidentment tota la documentació apareixen els dos. Apareixen els dos en el programa i apareixeran els dos en el certificat. D'acord. Vols afegir res més, Maria? No. Jo és que no havia entès massa bé la pregunta. Sí, que gràcies. Vale, perfecte. Doncs mira, llancem la segona. Ens demanen, entenc que no es pot posar el logo del patrocinador dins dels continguts quan es tracta d'una casa comercial. Però què passa si el patrocinador és una fundació o una organització científica o de pacients? Bueno, en aquest cas, com que no hi ha un ànim comercial darrere, es pot posar. El que passa és que si és algú que patrocina, una altra cosa és que col·laboris, que auspicis, que coorganitzis. En principi, si aquesta fundació aporta uns recursos econòmics, però aquesta fundació no té allò ànim de lucre, no té un interès comercial darrere, doncs no passa res, entenc jo. Estem parlant quan hi ha interessos, tota aquesta normativa té a veure amb quan hi ha interessos comercials. Tu que fas allò perquè allò tingui més ventes, perquè allò augmenti els guanys, perquè aquest tipus de... per tirar cap a casa els productes que es venen. No perquè no es pugui posar uns diners d'una fundació en una acció formativa. Perfecte. Una fundació sense interessos comercials, me vinc a referir, amb ànim científic o de associacions de pacients o així, doncs no passaria res. D'acord. Doncs, mira, tercera pregunta. En el cas d'un curs que tingui múltiples patrocinadors i també hi hagi alumnes sense patrocinador, què s'ha de fer amb els logos en relació al certificat? Comenta aquesta persona que ho ha explicat, si no ho han entès bé, que en el cas d'un patrocinador el logo ha d'estar present en el certificat. Però si hi ha 12 patrocinadors o més, no sembla raonable que els logos hagin d'aparèixer tots en el certificat. Suposo que és una formació on hi ha multitud de patrocinadors, com diu. Com ho fan, com ho resolen? A veure, en el programa sí que han de sortir tots els logotips. En el certificat dependria de qui és l'entitat que organitza. Si és un servei de salut o un centre hospitalari, potser no se'ls exigiria. Si no, no sé com... No ens hi trobem massa, a no ser que siguin congressos o jornades. I llavors en congressos o jornades internacionals el que sí que es demana és que en el programa normalment apareixen tots a la contraportada, surten tots els patrocinadors. I amb el certificat no caldria. Exacte, correcte. D'acord. Mira, hi ha una persona que ens demana si podeu aprofundir sobre el tema pàgines web, dominis i hostings. Per exemple, diu, si pot un domini estar a nom del patrocinador, però que l'allotjament, o sigui, el hosting, sigui propietat de l'organitzador i el gestioni ell. Si podria ser ajut. Això no ho acabo d'entendre. A veure, si ens pregunten si es pot estar penjat en una pàgina d'un patrocinador és el curs, no. Un link al curs que indiqui nosaltres som aquesta empresa i patrocinem aquests cursos. Pot sortir un llistat de cursos, aquest llistat de cursos amb quines entitats els organitzes i pots posar un link a la teva pàgina del patrocinador que t'enviï a aquesta pàgina. Però no et pots inscriure ni registrar a la pàgina del patrocinador. Ni la pàgina del patrocinador pot estar allotjat al curs. Però jo crec que... Aquí crec que el que hi havia també com a pregunta és si el domini posa
Alguna cosa de producte o de patrocinador? No. Això no. Sí, no. D'acord. Doncs següent pregunta. Mira, demanen si durant el descans d'una activitat online es pot posar el logo o els logos més el nom de la medicació del patrocinador. Entenc que és una activitat. No, o sigui, com sempre el patrocinador ha de sortir com a entitat, mai com a productes concrets, mai. Sigui a la mitja part, al principi o al final. No. No. I si ara aquesta persona ha preguntat per una activitat online, però si fos un congrés o una jornada, els patrocinadors ja es demana que estiguin en espais separats. És a dir, que tu, quan vas a l'espai dels patrocinadors, t'has de desplaçar en una sala concreta, en un espai concret, que no és l'espai on es fa la formació. Per tant, ben separat. Següent. D'acord. Següent. Comenten, sabem que existeix el codi ètic FENIN. Creieu que és necessari o està relacionat amb el que heu explicat durant la sessió? Això, Maria? Això és com... El codi ètic de què? De farmaindústria? És que no sé què és aquest codi. Codi ètic FENIN. No sé si la persona que ha fet la pregunta pot posar per preguntes i respostes alguna... Ho pot especificar una mica millor i donem pas a una altra pregunta i en tot cas tornem, si voleu... Hi ha un codi ètic a farmaindústria que no divergim, vull dir, en aquest tema. Sí, perdoneu, suposo que és la Laura, codi ètic de farmaindústria de transparència. Sí, gràcies, Laura. Sí. D'acord. Doncs, espera, seguim, que mentre anàvem parlant, sí, han arribat dues preguntes més. Si podeu definir centre de salut, a veure, si us plau, centre de salut com a organitzador. Desapareix l'aval científic i només es podran fer coorganitzacions. No sé si ho està... Aquesta és la... Jo penso que la pregunta no s'ha entès del tot bé, és a dir, quan... Jo m'imagino que és quan hi ha productes concrets, en aquests casos es demana la coorganització d'una activitat formativa per una entitat professional. Però poden ser dues entitats professionals o d'alguna altra manera, és a dir, pot ser una empresa formativa que es dedica a la formació, pot ser una editorial, pot ser el que s'us acudeixi, no? I ho ha de fer, el que passa que ha de fer l'activitat coorganitzada amb una entitat professional, perquè aquesta entitat professional és el que ens donarà la garantia en els continguts i que no hi hagi biaixos en els materials. Per tant, es demana això. Sí, es refereix quan un centre de salut és l'organitzador, jo suposo que ja és el que... Si un centre de salut és l'organitzador no hi ha cap problema, ja no cal que ho organitzi. Si és un col·legi professional tampoc necessita ser organitzat perquè ja és una entitat professional. D'acord. A veure, seguim alguna... Tenim temps per una o dos més, perquè en tenim els... Ja em direu, vosaltres? Jo crec que sí. A veure, mira, la Glòria ens comenta quan l'hospital posa la sala per la formació i no és l'organitzador, si pot constar o és col·laborador? Si pot constar com un col·laborador. Sí, exactament. O col·laborador, o el suport, o el que faci falta, però no seria el concepte d'esponsor. D'acord. O de patrocinador, perdó. Vale. Lligant amb el que dèiem dels dominis i dels costs, si ho ha entès bé, la compra del domini d'un curs només pot ser comprada llavors per l'entitat responsable del curs. Si és així, tornant a la... Sí, per l'organitzador. Una altra cosa és que per comprar aquest domini faci servir part del patrocini. Però el patrocini el gestiona totalment l'organitzador del curs. D'acord. Mira, faig dues preguntes més, perquè les altres veig que més o menys eren... Si una persona física no pot ser organitzador si no és autònom, la persona no ho ha entès bé, si li podeu aclarir. És correcte. O sigui, quan diem persones físiques vol dir una persona, jo vaig allà, Maria Nolla, i em dono d'alta. No. Poden ser quan són autònoms, l'activitat professional dels quals és la formació. Quan estan donats d'alta a Hisenda amb temes de formació. En aquest cas poden ser organitzadors
Quin és el problema que ens hem trobat durant aquests anys, perquè això és així des de fa molt de temps? El problema és que llavors en el programa ha de sortir el nom de la persona, en el certificat qui certifica és aquesta persona, i llavors aquí és on han tingut els problemes, perquè doncs hi ha com associacions que no tenen ni NIF ni res, que les posen en allà, o logotips de gent que organitza, però aquest que s'ha donat d'alta, que és el que fa l'acreditació, no surt. I llavors això no ho acreditem. No sé si s'ha entès, no? Però vull dir, si tu et pots donar d'alta d'autònom per efectes de formació, nosaltres et podem validar, pots fer sol·licituds, però has de sortir tu, el teu nom i cognom, a tot arreu, inclòs el certificat, com a organitzador. I això a vegades ens és molt difícil que succeeixi. D'acord. Vale. Mira, en tenim alguna més, que va arribar amb bastanta cosa. Podem fer, si et sembla, Helena, fem fins a 3:15. Fins a 45? Vale, doncs us faig alguna més. Mira, ens arriba una consulta. Quins tipus de conflictes comercials són vàlids pel professorat d'una formació? Pels docents. Home, cap. No sé què vol dir. A quin tipus de conflicte d'interès es refereix, no? S'ha de declarar. Una altra cosa és que en un cas docent que no pugui fer, ja ho hem dit abans, que no pugui fer ningú més, perquè sigui una cosa molt novedosa, d'una investigació d'un aparell nou, hagi de ser un docent, doncs aquest pot tenir el conflicte i l'ha de declarar, i ha de sortir al programa, i ho ha de dir abans de començar la sessió, a la segona diapositiva, o a la primera, de dir jo, fulanito de tal, treballo en aquesta empresa i us explicaré això, perquè els participants a la presentació tinguin clar que la persona que està parlant té un conflicte d'interessos, però que s'ha considerat necessari que expliqués la sessió que explica, perquè allò que explicarà és l'única persona o la que en sap més que ens pot explicar sobre aquest tema. Per tant, en casos de docents, hem dit que un 25% s'acceptaria sempre i quan estigui totalment justificat i no ho pugui fer ningú més. No sé si he contestat prou bé, si no, torneu a preguntar. D'acord, jo crec que sí. A veure, espera, selecciono veure aquí. Mira, el Josep ens pregunta si un patrocinador no fa cap aportació directa al curs, sinó que només assumeix inscripcions d'alumnes, s'ha de considerar com a patrocinador a efectes del programa o del certificat? Realment, ell comenta que poden haver molts laboratoris que facin inscripcions a alumnes, que els hi demanin, però que realment no estan aportant res al curs. Només inscripcions. Seria com una beca directa a l'alumne. Exacte. No, en aquest cas no. O sigui, no se'l considera un patrocinador, No. Patrocinador és aquell que aporta recursos a l'organitzador, no a l'alumne, sinó a l'organitzador, perquè aquella activitat es pugui fer o es pugui millorar o el que sigui. Aquest seria el concepte de patrocinador. Si tu pagues la matrícula d'un curs o d'un congrés, l'organitzador no se n'entera, diguéssim, no hi ha relació amb aquest patrocinador. D'acord. Mira, ens demanen un cas d'una autora o una professional que diu que hi ha una indústria que no vol pagar inscripcions de cursos d'entitats que no estiguin adherides al codi FENIN que parlàvem del sector de tecnologia sanitari. Sabeu si això és obligatori o amb l'acreditació vostra donem aquest certificat ètic? No. Nosaltres amb l'acreditació del Consell el que diem és que reuneix les condicions per ser acreditat. Les condicions de qualitat i tal. El Codi Ètic de Farmaindústria inclou coses de les que hem posat aquí, però hi ha moltes més coses. Per tant, són dues coses que es relacionen en quant a la temàtica i el fi que es busca, el per què es fa, però són diferents. Una no inclou l'altra. Molt bé. Doncs mira, tenim dues preguntes més que han arribat i ara sí ja tanquem, que queden 3 minuts. Mira, aquí hi ha una doctora, una professional demana, entre que es disculpa, que no sap si heu parlat del concepte simposi patrocinat per un patrocinador
si podria estar inclosa dintre del programa de l'activitat científica acreditada el tema de l'hospitalitat, els àpats, per exemple. Hem dit que sí, sempre i quan siguin preus raonables. El tema dels àpats, inclou àpats, allotjaments i desplaçaments, es pot incloure en el patrocini, sempre que siguin... Es diu preus raonables. Preu raonable seria el preu del menú normal o un menú una mica millorat, però vull dir, no sopars de luxe o àpats de luxe. Escolta, abans no acabem. Les 3 persones que han guanyat el concurs... Sí, només ens ha arribat el nom de la Marta Gas, de l'Hospital del Mar. No n'hi ha cap altre que hagi posat. Llavors, si hi ha... Felicitats, Marta, felicitats. Sí, la Marta sí que ens ha fet arribar el nom. Doncs us faig la darrera pregunta. L'Ariadna ens demana si podríeu profunditzar sobre el tema dels accessos passwords en el cas de les formacions online. No m'especifica res més. A veure, no es tracta de profunditzar, és que tot el que tu estiguis fent en el marc d'una acció formativa no pot portar així noms comercials, noms del patrocinador de forma més o menys encoberta o directa. Tot això ha de ser net, ha de ser de l'organitzador. Que l'organitzador, o sigui, que el patrocinador aporta uns recursos que l'organitzador utilitza per fer no sé què, per comprar un domini, per fer no sé què, perfecte. Però no pot ser que després et trobis que el link per entrar al curs posi el nom d'un producte, inclús ens hem trobat, o d'una entitat comercial. Aquestes i els passwords, bàsicament són links, dominis i passwords el que no pot ser que estiguin d'alguna forma barrejats amb el patrocinador. Helena, si vols... Sí, no, ja ho has dit bé. Cap password pot contenir ni cap usuari ni cap res, no? Han de portar el nom del patrocinador o de cap producte. Per tant, no... Perfecte, doncs mireu, acaben d'arribar les altres 2 persones, el Benito Ellín, que era Panda, i la Dare és l'Anna B. Villanueva de Vivactis. Vivactis. Escolta, felicitats a tots dos, Quina gràcia de trobar-vos aquí. I a més, escolteu, teniu un nivell avançat, ho podem dir des d'aquí públicament. La propera sessió la fan ells. Això, la propera. sessió la fan ells. Doncs en principi sé que han quedat algunes preguntes que eren potser del mateix estil que hi ha unes altres que s'havien fet, però jo crec que més o menys ha quedat tot respost i en principi ja està. Si algú hi ha algun dubte, ens pot trucar o ens pot enviar un correu i li contestarem. Vull dir que... Com dèiem, el vídeo quedarà penjat en el canal de YouTube del Consell, a la web d'Acredita, a l'apartat de recursos, allà ho podreu veure, que ho volíem posar pel xat i no hem pogut, i en principi ja està tot. Perfecte. Doncs gràcies a les 2 i fins a propera. I a tu i a tots els que heu participat i exacte, fins la propera. Fins aviat, moltes gràcies. Adéu. A reveure.